El llibre del professor posa a l'abast del docent recursos en cadascun dels nivells en què s'estructura el llibre. Dins de les maletes, el professor trobarà programacions didàctiques i orientacions metodològiques associades a cada nivell. En el bloc, en la unitat, en l'objecte d'aprenentatge, etc. En la unitat es poden consultar les orientacions didàctiques que acompanyen el professor en el desenvolupament de la unitat i que donen pautes sobre com treballar-ne els continguts. Aquí també es pot trobar la rúbrica d'avaluació de la unitat. Les orientacions metodològiques de l'activitat de presentació de la unitat i de les activitats de consolidació proposen al docent possibles actuacions abans, durant i després de realitzar les activitats, així com enllaços a webs o apps d'interès i consells per treballar competències bàsiques o intel·ligències múltiples alternatives a les de la matèria. En l'activitat inicial de l'objecte d'aprenentatge es troben les orientacions didàctiques per abans, durant i després de l'activitat. En la part expositiva, per apartats es troben orientacions amb recursos complementaris o d'ampliació, així com possibles enfocaments, per exemple, el desenvolupament de competències bàsiques i intel·ligències múltiples o propostes d'activitats de cadascun dels temes. El docent pot consultar sempre que vulgui les solucions i el contingut relacionat amb l'activitat.